Sovint, les companyies elèctriques ofereixen descomptes i promocions per captar clients. Però aquestes ofertes no sempre són el que semblen, pel que cal estar alerta i fer-se 3 preguntes. Durant quant temps s'aplica l'oferta? Moltes vegades, les ofertes només s'apliquen durant els primers mesos de contracte, i això pot suposar un augment del cost total de l'energia al llarg del temps. L'oferta té en compte tots els costos de la factura? De vegades, les ofertes no inclouen altres costos com els càrrecs per servei, el topall al gas o les tarifes d'ús de xarxa. Això pot suposar rebre una factura més alta del que esperaves. També pot passar que el descompte es produeixi sobre una part de la factura i s'afegeixin marges i sobrecostos en una altra, com per exemple, aplicar un elevat marge a la potència. De quina xifra parteix el descompte? És habitual trobar promocions que ofereixen descomptes en percentatges molt cridaners. En aquest cas, cal saber de quina xifra parteix el percentatge, ja que un descompte del 50% d'una tarifa 3 vegades més alta no és una bona oferta. En resum, més enllà de les ofertes i promocions, el més important és que la tarifa de la llum sigui tan baixa com sigui possible sense necessitat d'aplicar cap descompte extra.